Agrupacions candidates al Premi Jordi Peix i Massip. ADF La Carrerada. Escola del Foc de Catalunya. Cal Gallina és un espai verd de Vilafranca del Penedès ideal per crear un entorn d'educació ambiental. Comptarà amb un viver forestal, zona museística i itineraris. ADF Pla de Bages. Restauració d'una antiga cisterna. Esdevindrà un bon complement a les xerrades divulgatives. S'hi dibuixaran les tasques que desenvolupa una ADF. També s'utilitzarà de reforç en incendis. ADF Puigmadrona Olorda. ADF Simula Foc, joc interactiu. En aquest simulador d'incendis, el jugador haurà de cercar els mitjans i eines i tenir en compte totes les condicions meteorològiques adverses fins a controlar el foc. ADF Taià. Cuida i gaudeix. Associació d'Amics de l'ADF. Es pretén convèncer la gent a participar en el manteniment del bosc i fer cantera. Un bon al·licient serà posar a disposició els vehicles necessaris per l'activitat. ADF Terrassa. Adquisició de bicicletes elèctriques. Amb 4 noves bicicletes s'intensificarà la vigilància a l'anella verda. En ser una zona molt concorreguda, també es distribuirà informació sobre la flora i la fauna. Federació d'ADF Baix Llobregat. Creació d'un joc de taula. La intenció és endinsar-se en el món de la prevenció i l'extinció d'incendis. S'adaptaran diversos nivells de joc tenint en compte les edats de cada cicle escolar.